L'Associació Cultural El Pas va presentar dijous la guia El camí al Montsell, realitzada per l'historiador de Cardedeu, Ricard Gent-Jaume. La guia, que ja es va presentar per Sant Jordi, recull un itinerari que va des de Sant Celoni fins a Vic, passant per 13 municipis. Sobre el terreny, el recorregut ja s'ha senyalitzat i el traçat es va fixar gràcies a un treball de camp fa un any en què els mateixos habitants de la zona hi van participar. A la presentació de dijous, El Pas va aprofitar l'ocasió per cedir al Museu de Cardedeu una obra d'Antoni Tàpies. Es tracta d'una litografia original i signada fruit d'una contribució personal de l'artista amb el projecte del camí.